A voltes no és fàcil controlar el que pot passar, això és la veritat. I a voltes també la informació que tenim és la que hi ha, o sigui, hi ha moltes coses que no coneixem encara i clar, tot això és difícil de controlar i d'explicar. I les coses es poden simplificar, però a voltes simplificar-les massa és també perillós, no? I clar, arribar al terme mitjà no és fàcil. La definició de malaltia rara, la veritat és que és molt senzilla. Són malalties que afecten a una persona de cada 2.000. La veritat és que hi ha algunes raríssimes, però hi ha altres que són conegudes, per exemple, el síndrome de Down, l'esclerosi lateral amiotròfica, la ELA, la fibrosis quística, per exemple, són relativament conegudes. Encara que hi ha molts càncers que són malalties rares. Tots els càncers infantils són malalties rares, per la freqüència d'aparició, afortunadament. Són més de 6.000 malalties rares, de 6.000, 7.000, 8.000 malalties rares. Encara no està ni clar la quantitat. De fet, totes les setmanes hi ha alguna informació d'una malaltia rara, un síndrom que està descrit, nou, completament nou. En les facultats de medicina no hi havia, i la informació que hi havia de malalties rares era molt escueta, molt curteta. Moltes voltes és només un parell de renglons a peu d'una pàgina del llibre, i encara que hi ha voltes que hi ha malalties rares que per lo que siga sí que hi ha un tractament molt complet, però que seria interessant donar més informació als estudiants. I així no vas començar. El 80% són d'origen genètic i vora 2 de cada 3 malalts es diagnostiquen en pediatria perquè el principi de la malaltia és en una edat infantil o pediàtrica. Entonces, la professora Pilar Codonyer és una professora de la facultat, a més és la presidenta actual de la Societat Valenciana de Pediatria, que és la responsable de l'assignatura. Però hi ha col·laboració de molts departaments així a la facultat. Tota la normativa es comença en els 90. Abans dels 90 no hi ha pràcticament res de malalties rares, ni organitzacions, encara que hi havia associacions, però no hi ha legislació a nivell europeu, ni en els Estats Units tampoc, ni al Japó, de malalties rares. La realitat és que el metge està format per a diagnosticar el que ocorreix més sovint, les sintomatologies que apareixen amb més freqüència. I clar, si tu tens una hiperglucèmia i tens una polidípsia, beus molta aigua, el més probable és que siga una diabetis. A voltes no és una diabetis, és una malaltia metabòlica rara. Si tu sents qualsevol relat d'un malalt que ha sigut diagnosticat o que té una malaltia rara, una de les queixes fonamentals és el temps de diagnòstic. El diagnòstic tan tardà fa que normalment la salut del malalt empitjora i la situació clínica és pitjor. El 90% de les malalties rares no tenen tractament etiològic, o sigui, de la causa que cura la malaltia. Hi ha tractament d'ajuda, simptomàtic que es diu, però no tractament per a l'etiologia de la malaltia. El problema fonamental de les malalties rares és la inversió en investigació. Això passa en tots els camps de la investigació, no només en malalties rares, però en malalties rares és particularment dolent la situació. A voltes, a tot el món, potser hi ha 3 o 4 grups d'investigació a tot el món que treballen en una malaltia. Llavors, clar, l'avanç que es fa és molt espai. El millor que té la Federació de Malalties Rares i en general les associacions és la part de comunicació, que té un desenvolupament molt bo.
Jo crec que ha sigut una de les claus del coneixement de les malalties rares. La veritat és que, fonamentalment, gràcies a les associacions de malalts, que s'han mogut moltíssim, i la veritat és que per part de la premsa, per part dels mitjans de comunicació, l'acollida ha sigut molt bona, molt bona. Bueno, en general, els metges tenim un poquet de por a comunicar els nostres resultats perquè no volem donar falses esperances, no? Però no volem donar la impressió de que les coses van més a pressa del que realment són. Hi ha moltes voltes que ixen notícies a la televisió o a la ràdio dient que està en proves un nou tractament, i aquests nous tractaments tenen que passar per el que es diu ensaios clínicos, que són, aquests ensaios clínicos porten un control exhaustiu, perquè les persones estan en risc quan tu li dones un tractament que no és ben conegut com funciona. Ho has provat en cèl·lules, ho has provat en animals de laboratori i després es comença a provar en malalts, en els pacients, però això té que tindre un control exhaustiu i és caríssim.